Un dia ens inspirem, segueixo ara Teresa de Jesús, i aleshores ens atrevim a passar una mica a la primera porta, perquè ella diu que aquest castell està fet de 7 estances, 7 morades, doncs que acaben, ja diré que hi ha a l'última, que per això correspon a aquest model. Doncs bé, aquestes 7 morades, de vegades diu, estem inspirats i obrim la primera porta, però ella segueix amb la metàfora del castell medieval, doncs a dintre de la ronda del castillo, si tu entres la primera porta, el primer que et trobes és el patio de armes, no? I el patio de armes, diu ella, home, quan plou et mulles, i quan fa sol tens calor, i penses, puf, doncs no hi para tanto, no? Jo me n'entorno cap a fora. I diu, bueno, a més, la gràcia de l'anècdota, ella comenta fora, a la ronda del castillo hi ha sargantanes, no sabandijes, i quan entres la primera porta entren algunes i dius, total, no n'hi havia per tant, i cap a fora. I així, entre la primera i la segona porta, ens passem, doncs, la vida. Clar, ella continua. Hi ha la possibilitat, no per les monges, no pels quatre privilegiats, per qualsevol de nosaltres, hi ha la possibilitat d'entrar més endintre en aquest castillo, que és nostra heredat, que és nostra propietat des del dia 0 al dia 1. Passem la segona, la tercera, ara no explicaré totes les morades, però el que m'interessava era anar a parar a la del mig, a la morada número 7, a l'habitació número 7. Com descriu això, Teresa de Jesús? Clar, si estiguéssim en un model de tipus cartesià, el model, la manera com en parlaríem seria quan estàs a la ronda del castillo no en tens ni idea, ni de qui ets, ni de no pots explicar-te tu mateixa, ni pots donar raó perquè no et coneixes. A mesura que vas entrant a dintre, i sobretot si arribes amb el nucli que és la setena morada, allà sí descobreixes, per fi, la veritat de qui tu ets. Doncs bé, Santa Teresa, no és que negui algunes, no, la formulació que acabo de dir, però el que és fonamental és que quan arriba a la setena morada, la descriu com una cambra nupcial. La descriu com un lloc d'encontre de la persona amb l'amor inabastable, incondicional, amb l'experiència de totalitat, amb el logos en majúscula que dona sentit a tot el món i amb una realitat summament, intrínsecament incontrolable, amb allò que precisament nega qualsevol sentit de límit. El límit el tenim a la ronda, i tant si el tenim a la ronda, perquè estem en un lloc estret i perquè no coneixem més que un curtcircuit tancat, que és com moltes vegades funcionem a nivell neuronal amb curtcircuits tancats. Això és quan estem a la ronda. A mesura que entrem en aquesta profunditat de la nostra pròpia subjectivitat, arribem a un lloc que és no determinat, que és un lloc i una possibilitat d'experimentar la nostra llibertat, no només com a idea, sinó com a praxi. I això, tant en Santa Teresa com en Lacan, com en qualsevol antropologia que accepti la dimensió oberta de la persona, això no es fa una vegada per totes. Santa Teresa no diu, i ja està, jo llegué a l'última morada en l'any no sé quantos i des de llavors m'instal·lo. No, no t'hi pots instal·lar en aquest espai, perquè és el que es correspon al que abans he dit, que és un procés. Per tant, aquesta ruta des de la ronda del castillo fins a la setena morada, l'has de fer, i l'has de fer, i l'has de tornar a fer, i l'has de tornar a fer. És un procés, i en aquest procés trobes el sentit, no només de descobrir, i això també és molt important, de descobrir una autenticitat que abans no coneixies. No, no, és molt més radical que això, i per això les dones místiques al llarg de la història són una literatura i un pensament que hem de redescobrir en el segle XXI, perquè no descobreixen una autenticitat que ja existia, és que la fan. I ho diuen així, és que l'estan construint, és que en el moment en què tu t'atreveixes a fer aquesta ruta cap a la interioritat pròpia, descobreixes que dintre hi ha un espai obert, i si és un espai obert, és un espai que tu, i en el cas de les místiques, i Déu, però amb un diàleg que no és Déu m'ho diu i jo obeeixo, sinó que és un diàleg d'amor, com podria ser entre dos enamorats, per tant un diàleg en el que tanto monta, monta tanto, i sabeu com ho fan, doncs a dir, eh? No perquè es facin les deesses, ni necessitat no en tenen, sinó perquè descobreixen una cosa que el cristianisme, en aquest cas, que són les que jo conec més bé, és com el seu aspecte més escandalós i que el podríem formular amb brevetat dient la dimensió receptiva de Déu. Receptiva, és a dir, Déu, que segons aquesta tradició i totes les que tenen noció de Déu, que n'hi ha moltes que no en tenen ni la necessiten, però a les tradicions que tenen noció de Déu el conceptuen sempre com aquell que, home, que dona, no? Que crea el món, o que dona, el sosté, o que dona i és capaç de donar. Però això que en Déu hi hagi un vol receptiu ens parla d'un límit en Déu.
I això sembla una contradicció teològica, no? Si té límit ja no és Déu, perquè ens podem imaginar algú que sigui més poderós. Doncs mira, això, les dones místiques, doncs que en part tinc la sort d'estar en continuïtat, com ha dit la Núria, això no s'ho planteja en absolut d'aquesta manera, perquè la porta d'entrada és l'experiència d'amor, l'experiència de diàleg interpersonal. I és aquí on no li volen deixar cap límit. Aquí i només aquí on accepten l'omnipotència, aquesta paraula, o el no límit, amb la capacitat d'estimar. I precisament el no límit en la capacitat d'estimar passa indefectiblement per la vulnerabilitat, per la receptivitat i la vulnerabilitat, sinó quin sentit té un diàleg d'amor si no hi ha realment res a donar a l'altre. No sé, m'he explicat amb això? Llavors ara m'agradaria, perquè això, tot això, bueno, com cada un d'aquests es pot estirar el fil molt, no? Però jo porto una mica de poti-poti, diguéssim, per la introducció, perquè ara m'agradaria entrar una mica en el que podríem doncs, donar-vos almenys el marc com jo entenc i amb el que treballo a l'hora doncs, de pensar en el cos i en el cos que embalalteix, doncs de quina manera aquest cos que embalalteix el llegim. No? Penso que el títol doncs, també anava per aquí, però he volgut primer donar aquesta imatge, no? Aquest context antropològic, perquè doncs, és per mi fonamental de transmetre'l i això us ajudarà a embarcar tot el que vull dir. Doncs bé, en aquesta segona part m'agradaria començar doncs, parlant d'una cosa que ja l'he anomenada, com aquesta res extensa i incògnites, però amb un altre llenguatge. Semblaria que en les societats occidentals nostres contemporànies el procés d'adultesa, fer-se adult, equivalgui a aconseguir que la nostra part lògica domini la nostra part emocional. Els nens són capaços d'estar al mig d'un enterrament i dir tinc pipí, i em diu, no, ara no toca això, però si és una criatura, doncs se li tolera, però un adult això seria impensable, no perquè no pugui donar-se el cas que tu tinguis una necessitat biològica bàsica en un context que no és l'adequat, sinó perquè si la tens, el que has de fer és reprimir això i estar doncs, per el tema que ens ocupa i després ocupar-te'n per tots. Per tant, aquest model, per molts de nosaltres, segueix sent un model que hem interioritzat, que és un model que ens adonem que no el podem complir a la perfecció. Per què? Doncs perquè sempre, qui més qui menys en pot tenir l'experiència, es descontrola aquesta part emocional i sembla doncs, que després d'un període en el qual tu has actuat racionalment, doncs et ve una sorpresa que el vius com una tradició des de dintre i se't descontrola i si pot ser que no es noti gaire, que només ho sàpiguen els de casa, i continuem l'endemà doncs, amb la nostra... No sé si m'he explicat amb això. Això, doncs, explicat així, deu semblar una mica risible i limitat, però jo crec que sí que respon a la manera com molts de nosaltres, amb tota la bona voluntat, intentem viure el nostre dia a dia i la nostra vida, aquest tipus de control. Bueno, doncs ja hi ha, des de fa temps, una sèrie de corrents que sembla que ens vinguin a donar la bona notícia de que el que hem de fer és invertir això. I dir, doncs, tu deixa estar, que l'emoció no sempre aparegui i aparegui tal com és, perquè encara que sigui inadequada, allà és la teva autenticitat. I allà hi ets tu. I per tant, d'alguna manera, seria un model que ens parlaria de l'emoció controlant aquesta part lògica. Sí? Aquí es tractarà, o ara en els següents moments, es tractarà de plantejar la possibilitat no que la lògica domini l'emoció, tampoc que l'emoció domini la lògica i tampoc que el 50% domini la lògica i el 50% domini l'emoció i anem fent el pèndol d'un cantó a l'altre, que és el que fem de vegades i diem així ens equilibrem una mica, no? Durant la setmana passava el tubo i al cap de setmana deixem anar i almenys doncs, acabem una mica compensats. Això, aquesta mecànica de la vàlvula d'escapament doncs, potser és el que ens permet fer doncs, el moment en què ens trobem. Però això és menys que ideal i la persona ho percep així. O sigui, que aquesta llibertat de la que he parlat, aquest nucli que ens constitueix, que és essencialment amorós i lliure, i com a tal amorós i lliure és feliç, perquè la felicitat no cal fer res per buscar-la, la felicitat és allò, és com si les persones diguéssim això, no estem en un lloc neutre entre la felicitat i la infelicitat, entre l'energia i la manca d'energia, entre la positivitat i la negativitat, entre el bon rotllo i el mal rotllo. No, això no és així.